Enric! Hola. No sóc l'Enric, sóc el seu avi. Encara dorm. Espera, que em sembla que s'ha llevat. Qui és? Bé, és la Mercè que està preocupada per tu. Hola, Mercè. No, estava cansat i vaig preferir tornar cap a casa. No, encara no he fet plans per avui. Sí, d'acord. Adéu. Seu i esmorza, que he comprat ensaïmades. Ai, gràcies. Què et va passar ahir? Res. Per què? Vas tornar d'hora. No facis veure que no has sentit la conversa. Estava cansat i vaig preferir tornar cap a casa. No m'enganyis, que ho sé tot. He trobat el Fidel al forn. I què t'ha dit? M'ha explicat que el Pep i els seus amics volien muntar un sidral a la festa, però va arribar a temps de fer-los fora. Sí, volien gresca. I es van ficar amb tu. No. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Ai, faig tard. Com s'ha t'ha acut comprar ensaïmades? I a tu? És igual. Me'n menjaré un parell, que carai. M'he tret un pest a sobre. Que has confessat tots els teus pecats? Gairebé. Li he explicat a la Virgínia que surto amb el Francisco. I mira, em sento bé. Au! Ai, ara què tens? A veure si li has trencat una costella. No, que m'has agafat malament. Vols que et faci una frega? No. Aquesta nit se m'ha dormit el braç i ara em fa mal i... Et clavo una pessigada i se te n'anirà de seguida. No. Trini, que l'adolescent és ell. Tu, que ets jove, m'hauries d'entendre. O és que no t'has enamorat mai? Ah, tots els dies haurien de ser com avui. Plens d'ensaïmades. Per què no? Què fas? Res. Portes la samarreta al revés, treu-te-la. Que te la treguis, collons! Però com t'ho has fet, això? Ha estat la festa d'ahir, oi? Ha estat el Pep. Parla, collons! I no em diguis que t'has fotut de cap a la porta, que això són cops de buny. Digue'm qui ha estat. Sí, ha estat en Pep. Ho sabia. Aquest paio... Va, hem d'anar a l'hospital i posar una denúncia. No farem res. Enric! Jo li vaig fer el mateix a l'Edu. No t'entenc. I m'ho van fer per marica. I a tu no et sembla que ja és hora de que algú li pari els peus en aquest bandarra? No t'hi fiquis, No t'hi fiquis. Doncs defensa't i ensenya les dents. No és tan fàcil. Digues a tothom que ets homosexual i que t'agrada el Max i deixa de fer el paperina i la víctima. Avi, és la meva vida i no cal que intentis arreglar-la. T'agrada que t'estomaquin i anar ple de blaus. Tu què et sembla? Tens por. Deixa'm, tot és culpa meva. Enric... Deixa'm, avi, sisplau, deixa'm. No fem pizzas ara. A Galiana no hi és. No, Max, no vull menjar. Doncs què vols? Dir-te que em sap greu. Que em sap greu el que t'està passant amb això el teu pare i amb la Cinta i que si em necessites... Si et necessito què? Sortiries cagant lleig, com sempre. Mira, no ho sé, però et puc ajudar amb el que vulguis. I vens ara? Volia venir abans, però... Però què? Però l'Edu se'm va llançar al damunt. Tan xaval, l'Edu. I la Maica i el Pep. Tots són excuses, Enric. El problema no són els altres. Ets tu. Per què vens precisament ara? Perquè no hi ha ningú.
Perquè estem sols. I així no has de patir per si et veuen parlant amb mi.